El celler Rander Masdeu va ser un dels negocis més afectats per la riuada del Francolí del passat 22 d'octubre. No en va quedar res, l'edifici se'l va endur l'aigua. També el restaurant, que compartia espai en aquest edifici de 600 metres quadrats. Només se'n va poder salvar això. Tenien unes 40.000 botelles de vi i, de sota el fang, desenes de voluntaris en van salvar més de 7.000 aproximadament. Aquest cap de setmana llarg, ja des de divendres, centenars de persones s'han desplaçat fins a les portes del que era el celler per adquirir una d'aquestes botelles, impregnades de fang, guardant el testimoni de la riuada. Me n'emporto 50 perquè tenim un restaurant Esparreguera que sempre utilitzem el producte de la Mariona des de fa temps i a més van venir a fer una visita el mes d'abril i com que va agradar tant, els meus clients em van exigir que fa una setmana també hauríem d'haver estat aquí i no va ser perquè va passar el que va passar. Doncs nosaltres venim de Sant Andreu de la Barca i acostumem a venir molt aquí a l'Espluga i veníem molt aquí al celler a comprar vi, que ens agrada molt el seu trepat, i a més ens vam casar l'any passat aquí a la Masia Font de l'Oca i el vi era d'ells també i doncs hem vingut avui per ajudar-los a veure si poden reconstruir tot això, que és una pena i una desgràcia. Després de la catàstrofe, la resposta solidària ha superat qualsevol expectativa dels propietaris. Així, obtenen una empenta econòmica, però també moral, per reobrir el celler en algun altre espai. Ara això és molt tendre encara, és molt aviat. Hem de veure com respon tot el tema burocràtic i a partir de llavors sabrem amb el que comptem o amb el que no comptem i fer... No ho sé, la intenció evidentment és fer un celler nou, però no sabem ni on, ni quan, ni res, perquè encara és molt aviat. Aquest cap de setmana moltes persones s'han endut una d'aquestes botelles a casa. És un dels vins del celler Rander Masdeu, però també un símbol de la riuada i la solidaritat que ha despertat.